La taula de l'aigua del riu Siurana havia d'arribar aquest dijous a un acord per determinar el cabal ecològic del riu, un consens que finalment no ha arribat. L'ACA, per la seva banda, proposa un cabal transitori d'entre 50 i 100 litres per segon, depenent de la pluviometria, tot plegat esgotant els últims dies abans del 22 de desembre, data límit en què la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre havia fixat perquè la taula del Siurana arribés a un acord pel que fa al cabal mínim del riu. Establir uns cabals que no eren els cabals de l'EPTI, eren millors que els cabals de l'EPTI, que es movien entre els 50 i els 100 litres segon amb diferents puntes. Aquestes puntes estaven pensades perquè el riu, en aquest cas, és un riu mediterrani estacional i, per tant, reproduïa bastant el que seria una dinàmica fluvial natural. I a partir d'aquí nosaltres també proposàvem, per poder assolir tot això, una inversió en el territori al voltant dels 30 milions d'euros amb una planta d'aigua regenerada. Els ecologistes i ajuntaments del Priorat, per la seva banda, veuen insuficients els cabals que proposa l'ACA. A més, no tenen esperances que aquest cabal mínim s'apliqui a curt termini. Ara els diferents agents hauran de presentar les seves pròpies propostes a la CHE i la Confederació de l'Ebre té uns 6 mesos per decidir aquest cabal mínim. Hem d'aconseguir com cobrim aquestes necessitats per tothom, siguin les del Baix Camp, siguin les del Priorat, i al final és aquí on hem d'arribar al punt mig. El que la realitat avui en dia és que el riu està patint, que el Priorat té unes mancances d'abastament, que el Priorat té unes mancances de reg, que el Priorat té unes mancances d'aigua, i aquestes són les que hem de cobrir. No considerem que hi hagi ni sensibilitat per l'espai natural, ni pel Priorat, ni pel riu. Però era previsible, ja ho havíem vist, i a més, aguantant denúncies per una mala gestió d'un riu i d'un espai natural que la Generalitat no es responsabilitza. A 11:15 del matí ja hi havia moviment aquí al carrer Major de Tarragona per una concentració que havien convocat els ecologistes. Una cinquantena de persones s'han concentrat per donar suport als dos activistes encausats per una acció reivindicativa l'any 2017. De fet, la concentració es va convocar després que es fes pública l'acusació particular per part de la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, on demanen 4 anys de presó i fins a 6.000 euros de multa als dos activistes encausats per aquells fets.